quan vaig arribar aquí, bueno, jo estava a Lleida. Teníem una oficina a Lleida que era un despatx con els arxius en un passadís. I aquí dalt treballaven el Jaume Comas i el Josep Maria Rispa con la Lourdes i l'Alícia, que treballaven 3 mesos a l'estiu en 2 punts que estaven llogats per a 3 mesos i no hi havia res més aquí dalt, i el Juanito, i 2 guardes, el Juanito i el Julio Ramón. I res més, pensa que quan arribo s'estava creant el cos d'agent rural, estaven destinant els primers agents també al parc, i s'estava creant Forestal Catalana, i aquí hi havia una plantilla, vamos, que no hi havia. Sí, la primera casa del parc va ser la d'Espot, la primera casa del parc, i també gràcies a la col·laboració municipal, perquè va ser l'Ajuntament d'Espot el que va oferir els terrenys, perquè la Generalitat no tenia terrenys, clar, no tenia terrenys, i en aquelles èpoques, no se'n recordeu, que clar, estaven con les urbanitzacions, aquí havia, se començava a fer el pla de l'ermita, hi havia bastant moviment urbanístic, doncs no hi havia terrenys disponibles, i va ser l'Ajuntament d'Espot el que va oferir un terreny per poder fer la seva seu i també la Casa del Parc, i aquest és el primer centre que neix allí. Però abans que ja havia personal treballant tot l'any, és on està ara el caixer automàtic de la Caixa, que muntàvem la taula, la desplegàvem quan havíem de muntar el vídeo, i quan venia algú de Barcelona se queien els quadres, no sabíem què passava, però cada cop que entràvem allí era com una casa dels monstres, una cosa similar.